L'Ajuntament de Terrassa modificarà la gestió dels autobusos urbans canviant el mètode actual de gestió indirecta i en la forma de societat mercantil amb capital social mix per la gestió indirecta mitjançant la forma de concessió. El ple de setembre n'ha fet l'aprovació inicial amb el vot favorable de tots els grups. Des del 1989 i fins ara, l'empresa responsable ha estat TMS, amb un 20% de capital municipal. El contracte per la gestió i explotació tenia una durada de 20 anys, que van finalitzar el 2009, en aquell moment es va aprovar una pròrroga en previsió de la posada en marxa de les noves estacions de ferrocarrils a la ciutat i per avaluar l'impacte en els patrons de mobilitat. Degut a l'enderreriment d'aquesta obra fins al 2014 i al compliment de la pròrroga a 31 de desembre d'aquest any, el consistori ha decidit encarregar la gestió a una empresa externa amb més experiència en el sector i evitant els riscos de pertànyer a una societat mercantil, tot i que establirà mecanismes de control sobre la dinàmica interna del concessionari. Finalment, s'ha considerat més adequat pels interessos municipals obrir un nou procés de contractació que permeti un ajustament dels costos del servei a curt termini i que resolgui també el problema inicial relatiu a la dificultat de fixar el servei de transport públic en el moment que entrin en funcionament aquestes estacions, indicant, el que farem és indicar en el plec de condicions, que els licitadors hauran de presentar una proposta de reajustament eficient del servei actual que quedi complementada amb, quan es posin en funcionament doncs, la nova oferta ferroviària, doncs, amb aquesta nova oferta. Aunque nuestro voto ha sido contrario durante este periodo de tiempo, en absoluto ha impedido y valorando eh, las mejoras que se han ido alcanzando en la prestación del servicio de transporte público en los últimos años, aunque obviamente nosotros consideramos que todo es mejorable. Con todo lo que le estoy comentando, que lo que queremos eh, concretar es que nuestro grupo va a votar favorablemente. Eso sí, siempre eh, dependiendo o en función de las condiciones que el pliego eh, presente en las picas del correspondiente concurso. Benvinguts al club dels que pensem que no té per què ser dolent, obligatoriament, la gestió privada d'un servei públic. No és intrínsecament dolenta, sinó que depèn, i ho apuntava també ara el senyor Pereira, de quin sigui el plec de condicions, de com s'estructuri tot plegat i quins mecanismes de control pugui tenir l'Ajuntament. I aquí, els únics que s'han atrevit a parlar obertament amb aquesta sala de plens, a privatitzar un servei, un servei 100% municipal, és eh? Ecoequip. Vostès ho han dit. Vostès ho han dit. I aquí l'exemple és diferent. És una concessió o un servei amb una empresa mixta on hi havia el 20% de participació de, de l'Ajuntament. Responsables municipals redactaran el plec de clàusules que han de marcar les directrius de la nova gestió. Aquesta tasca serà debatuda amb la resta de formacions a la Comissió Política de Mobilitat. La intenció és poder fer-ne l'aprovació el 18 d'octubre. oposició frontal dels dos grups de l'oposició a la condonació per part de l'Ajuntament de dos crèdits a la Societat Municipal d'Habitatge per valor de gairebé 14 milions i mig d'euros. El tràmit s'ha aprovat en el ple d'aquest mes amb els vots de l'equip de govern que continuarà negociant el deute pendent amb els bancs. El consistori defensa que aquesta decisió és per garantir la continuïtat d'un servei que consideren imprescindible per articular les polítiques socials d'habitatge, a més de disposar d'un parc d'habitatge protegit que supera els 1.200 pisos en uns moments d'extrema dificultat dificultat per la població. Les actuals circumstàncies del moment econòmic en què ens trobem, l'assumpció d'aquestes obligacions financeres no pot plantejar-se únicament dins el marc limitat de l'instrument municipal creat, o sigui, la ciutat municipal d'habitatge, sinó que cal integrar-les en el marc operatiu més ampli que és el pressupost municipal. Aquesta és la diferència entre vostès i nosaltres. Són diferents opcions, nosaltres tenim la responsabilitat de governar i aquesta és la manera que, hem, que intentem ser responsables i conseqüents una societat que històricament no ha reclamat, no ha demanat mai un ajut a aquest Ajuntament, ara, justament, el municipi ho fa. I ho fa amb un objectiu. D'entrada, mantenir l'equilibri de la societat, assolir aquesta, assolir la seva viabilitat. Per què? Perquè volem mantenir un instrument, perquè volem continuar fent polítiques socials d'habitatge. El Partit Popular ha posat en dubte la viabilitat de Som Atesa i que aquesta no sigui la darrera vegada que s'hi hagin de posar diners municipals. Convergència i Unió ha demanat a l'equip de govern retirar aquest punt de l'ordre del dia per considerar-lo una negligència i ha proposat buscar alternatives. No podem donar suport a que s'intenti salvar una empresa municipal a qualsevol preu i sense tenir la garantia, que això és el fonamental, de la seva viabilitat i funcionalitat. Són milions d'euros que perd, i així ho entenem des del nostre grup municipal, l'Ajuntament de Terrassa i, per tant, tots els ciutadans i ciutadanes de Terrassa. No desconeixem, i ho hem dit en altres ocasions, les greus, ja gravíssimes, molt greus, dificultats econòmiques de la societat municipal d'habitatge. Perquè estem parlant, en definitiva, de la seva viabilitat o no. És que nosaltres estem proposant les fórmules no inventives, les que ens diu la llei, perquè en aquests moments estem fent un acte en el qual acreditem la manca de solvència, que és la que la societat municipal no pot pagar a l'Ajuntament i per això es perdonen aquests crèdits que els hi vam deixar. Però no només això, tenim tots els informes econòmics i sense ànim de ser exhaustiu ni de faltar el deure de la confidencialitat que ens diuen que nosaltres la sostenibilitat només passa per fer aportacions periòdiques. I quan nosaltres estem parlant de no pagar... No és que no vulguem pagar les entitats financeres, volem pagar les entitats financeres unes quanties raonables. Tant PSC com Iniciativa han considerat una temeritat l'opció proposada per Convergència i Unió. Han defensat la situació equilibrada de Somo Atessa i han assegurat que portaran tots els diners que siguin necessaris en allò que repercuteixi en les polítiques socials. L'Ajuntament estudiarà l'oferta d'aparcament a la ciutat per comprovar la necessitat de delimitar una zona gratuïta de rotació limitada en aquells punts on no hi hagi zona blava, però on es detectin comerços que tinguin alta densitat de circulació rodada. És una proposta de Convergència i Unió que detalla que aquest espai permetria estacionar un màxim de 10 minuts al vehicle per fer gestions ràpides i comptaria amb mesures de control horari. El PP s'ha extingut en la votació i ha defensat altres mesures en el marc de la revisió de la zona blava a Terrassa. Creiem que en els temps en què vivim és important ser sensible a les necessitats dels comerços per, per tal d'assegurar la seva activitat i al mateix temps atendre les peticions veïnals, facilitant el consum i els desplaçaments. La proposta pretenem que s'emmarqui dintre dels treballs o estudis que s'estan duent a terme amb motiu de la revisió del pla de mobilitat. Recordar que en aquests moments estem finalitzant la fase de diagnosi tècnica del pla de mobilitat. Una vegada es finalitzi, començarà el procés de participació per enriquir la diagnosi amb elements que ens aportin els grups de treball i que puguin no haver estat detectats en aquesta diagnosi. El document final ens mostrarà una fotografia de la mobilitat actual a la nostra ciutat immediatament després s'iniciarà el procés de presentació, estudi i avaluació de les propostes pels propers sis anys? No pretendemos limitar o subrayar a determinado uso una zona que ya es de uso libre y en función de las propias necesidades del ciudadano que va a ocupar de forma limitada. No lo consideramos oportuno. Lo que pretendemos nosotros no es otra cosa que en aquellos lugares donde ello no se da, o sea, en la zona azul, la cual limita el tiempo al abono de una cuota o una fracción por tiempo, Esta sea gratuita en los primeros 15 minutos. Así se podrá aplicar la argumentación que lleva el Grupo Municipal de Convergencia y Unión y que nosotros venimos repitiendo y seguimos repitiendo, obviamente, constantemente hasta que a un acuerdo con el equipo de gobierno. D'altra banda, el Partit Popular no ha aconseguit de l'equip de govern fer una revisió de tota la zona blava de la ciutat per millorar la seva eficàcia i suprimir-la on l'ocupació no arribi al 90%. El PP ha reclamat mitjançant una proposta de resolució treballar sobre els percentatges d'ús i ocupació. La resposta del govern s'ha centrat en els resultats d'uns estudis que concreten que a Terrassa hi ha una ocupació mitjana del 74% en les 2.200 places de zona blava existents, d'un total de 46.000 places que es gestionen en superfície. El ple aprova per unanimitat dues propostes de resolució. L'una, per reclamar a la Generalitat millorar el pressupost per a les beques menjador, que a causa dels ajustos, a Terrassa deixarà amb risc de malnutrició a uns 375 menors. L'altra proposta és perquè el govern mantingui el compromís de construir un pavelló d'esport al districte segon, que alhora donaria servei als 700 alumnes que el pròxim curs aniran al centre d'ensenyament Montperdut. Tot i l'acord en l'essència de les dues propostes, el debat s'ha centrat en els matisos sobre la prioritat o la voluntat del govern en destinar-hi les partides pressupostàries corresponents. On no hi ha hagut acord unànim, tot i provar-se per majoria i amb l'abstenció del PP, ha estat la proposta presentada pel PSC, que reclamava mesures urgents i específiques per millorar la situació dels aturats majors de 50 anys, coincidint amb una protesta que han fet al Raval. Si bé tots els grups han estat d'acord amb la delicada situació d'aquest col·lectiu, les causes i les solucions han estat diferents. Un any després de la creació de la reforma laboral, un milió de parados més en Espanya, un milió. ¿vale? Un millón. Y cuando citan de por qué Tarrasa sube más el paro que en otros, pues al igual es que aquí los efectos de la reforma laboral están agravándose más todavía por la tipología de industria que tenemos en la ciudad. ¿No se han, no se han parado a reflexionar eso? O a l'enduriment a l'accés a les prejubilacions, o a l'increment de l'IVA, o a la, o la congelació del salari mínim interprofessional, o no entrar a donar cobertura a la llei o a l'assistència per a la dependència. Si aquestes són les seves prioritats per sortir de la crisi, em sembla que, novament, eh, la malaltia tots la coneixen. La medicina que estan aplicant ens porta a més precarietat, a més exclusió, a més fractura social. En una proposta ja aprovada, el Parlament de Catalunya podien haver anat més enllà si sí, de veritat doncs ens interessa a tots arribar a fons sobre el tema. Com per exemple, demanar al govern de l'estat espanyol que hi faci alguna cosa. La proposta no ho diu, l'acord de la proposta no ho diu. Esto es lo que reclamamos desde el Grupo Municipal del Partido Popular. Instrumentos y competencias desde este ayuntamiento, Sergio Jiménez, que podamos o bien eh, utilizar para luchar contra, contra el paro o bien contra las consecuencias del mismo a Terrassa hi ha uns 7.000 aturats majors de 50 anys que representen més del 30% dels aturats a la ciutat. El debat sobre aquesta qüestió s'ha allargat fins al torn de preqs i preguntes, quan Convergència i Unió ha reiterat que Terrassa té les pitjors dades d'atur respecte a ciutats similars. L'Ajuntament proposarà una renovada ordenança contra l'incivisme en la pròxima Junta de Portaveus i un pla d'actuació paral·lel. Aquest és el compromís que ha permès que el Partit Popular no presenti en els pròxims plens cap altra proposta de posar càmeres de seguretat a diferents indrets de la ciutat. Tot i això, els populars no han retirat la proposta d'aquest ple de posar càmeres de seguretat a la plaça de Ricard Camí, tal i com els ha demanat l'equip de govern. Han d'haver-hi dos documents. Un que està pràcticament tancat i en, i en fase d'esborrany i que hem de començar a compartir què és l'ordenança i aquesta és la que ens ha de portar a treballar amb un pla d'actuació. Per tant, el compromís és que a finals del mes que ve, d'octubre, per tant, en el marc de la Junta de Portaveus, establirem aquest calendari de treball al voltant d'aquests dos documents. Entenem de situar dos escenaris, dos àmbits de treball i dos calendaris de treball, tant per la revisió de l'ordenança com per a, a abordar ja definirem el nom i ja discutirem, però un pla per nosaltres d'actuació contra l'incivisme i el vandalisme de, de la ciutat i, per tant, el nostre compromís formal i públic de no seguir presentant uh, propostes de resolució indicant espais públics on, des del nostre punt de vista, hi ha problemes de, de vandalisme i plantejant la instal·lació de càmeres de, de videovigilància en aquests espais. En cap cas s'ha fet una proposta global per a la instal·lació d'aquestes càmeres en els indrets que tant el veïnat com les persones especialitzades i el Consell Municipal de Seguretat creguin que són els punts estratègics de la ciutat on hi ha més problemes de vandalisme i d'incivisme. Aquesta és la cinquena proposta del Partit Popular de posar càmeres a la plaça de Catalunya, al parc de Vallparadís, al parc del Nord i a la plaça de la Immaculada, en una estratègia per forçar el govern a prendre mesures sobre el problema del vandalisme que, diuen, hi ha a la ciutat. L'Ajuntament de Terrassa no s'adherirà formalment al Pacte Nacional pel Dret a Decidir, tal com volia Convergència i Unió, que ha presentat una proposta de resolució al ple de setembre. Els nacionalistes han aconseguit el recolzament d'iniciativa per Catalunya vers Esquerra Unida i Alternativa, però no el del PSC i tampoc el del Partit Popular, amb posicionaments diferenciats. Els socialistes han demanat una esmena per donar suport al manifest que emana del pacte, però si sí, no l'ha acceptat. Tot i això, la formació ha defensat el dret a decidir i ha argumentat el seu vot negatiu per trobar a faltar un text més neutre. Aquest procés democràtic serà imparable si hi ha una gran majoria al darrere i nosaltres avui tenim la responsabilitat en aquest ajuntament de donar suport en aquest procés i per tant, des d'aquesta perspectiva, fem una crida a totes les formacions polítiques d'aquest ajuntament per tal que ens dotem d'un gran instrument per permetre que els ciutadans de Catalunya puguin tenir accés a les urnes. El principal objectiu per nosaltres és guanyar guanyar aquest dret a, a, decidir. I aquesta és, avui, és la batalla política fonamental, no la única, però és la batalla política fonamental. Celebrar una consulta per conèixer la voluntat de la ciutadania de, de Catalunya. D'entrada, compartim aquest dret a decidir i agraïm moltíssim aquest apropament que es fa des del manifest. Però també entenem que no es pot eh, construir un pacte nacional pel dret a decidir i paral·lelament crear estructures d'estat i un Consell per a la Transició Nacional. Votarem en contra de la proposta perquè ens sentim orgullosos de ser catalans i, per tant, espanyols. Perquè estem en contra de la independència de Catalunya. Perquè estem en contra de levantar muros i fronteres entre espanyoles. Perquè no queremos una Catalunya dividida i fracturada socialment. Perquè defensem el model territorial de l'estat de les autonomies. Perquè defensem la Constitució espanyola i, per tant, la indissoluble unitat de la nació espanyola, nuestra nació. Finalment, les formacions han votat per separat els diferents acords de la proposta. La regidora socialista Carme Labòria ha estat l'única que s'ha absentat del saló de plens en el debat i votació de la proposta. Tot i la crispació del debat, Convergència i Unió, PSC i Iniciativa han coincidit en la necessitat de sumar esforços per aconseguir una àmplia majoria que pugui exercir el seu dret a decidir i en la importància de fer pedagogia en la societat.